Quin punt de l'ordre del dia. Presa en consideració de la proposta de proposició de llei del Servei Públic de Radiotelevisió Valenciana presentada per la Comissió Promotora de la Iniciativa Legislativa Popular. En primer lloc, i d'acord amb l'article 19 i l'article 5.1b de la Llei 5/1900, senyories, pregue silenci, de la Llei 5/1993 de 27 de desembre, reguladora de la Iniciativa Legislativa Popular en la Comunitat Valenciana, el secretari primer farà lectura de la memòria de la Comissió Promotora. El senyor secretari primer té la paraula. Moltes gràcies, senyor president. Iniciativa Legislativa Popular, proposició de llei del Servei Públic de Radiotelevisió Valenciana. Memòria. 1. Necessitat d'una ràdio i una televisió en valencià. A. La difusió del valencià. B. Vertebració de la societat valenciana. C. Informació en veraç de proximitat i en valencià. D. Impulsora del sector valencià audiovisual. E. La nostra cultura al món, guardians del patrimoni audiovisual. F. Difusió del valencià i de la nostra cultura a la nova societat de la informació. 2. Els plantejaments de la llei. 3. Conclusions. 1. Necessitat de la ràdio i una televisió públiques en valencià. Els valencians necessitem uns mitjans de comunicació que difonguen la nostra llengua, els informen, promouen els nostres costums i la nostra idiosincràsia com a poble. Però també volem tenir una indústria potent en aquest sector. A més, els que signen i promouen aquesta iniciativa reclamen el nostre dret i el dret de les generacions futures a la conservació del patrimoni audiovisual valencià. Els ciutadans i les ciutadanes valencians que promoven aquesta iniciativa, el Comitè d'Empresa de Radiotelevisió Valenciana i les entitats que li donen suport consideren oportú que les Corts tornen a dotar el poble valencià d'un servei públic que doni suport al dret dels valencians a rebre i difondre informacions i idees en la nostra llengua. Demanem a les Corts que donen efectivitat a aquest dret mitjançant la creació d'una ràdio i una televisió públiques que difonguen la nostra llengua, ens ajuden a vertebrar-nos com a societat, informen veraçment en valencià, creen un potent sector audiovisual, conserven el patrimoni audiovisual dels valencians, lideren l'ús del valencià i les noves tecnologies. La difusió dels valencians. Els valencians són l'única comunitat autònoma de l'estat espanyol que tenint llengua pròpia no té un servei públic de radiotelevisió en la seva llengua. Els serveis públics satisfan objectius d'interès general, necessitats fonamentals i estratègiques per a la ciutadania que no són rendibles d'acord amb una lògica de mercat, però que sí ho són i molt des del punt de vista de la dignitat humana, l'interès social, la democràcia i el desenvolupament cultural. La comunicació és un d'aquests àmbits estratègics. No debades fins i tot la mateixa Declaració Universal dels Drets Humans, així ho reconeix, igual com l'educació o la sanitat. La comunicació és un espai fonamental per al benestar de les persones i, sobretot, clau per tal de poder exercir com a veritables ciutadans d'un país democràtic. En aquest sentit, els mitjans audiovisuals esdevenen una eina bàsica, segurament la més important, per fer realitat l'accés de les persones a la comunicació i la informació. Per això, aquesta possibilitat d'accedir als coneixements no pot quedar solament en mans d'actors moguts per l'interès econòmic privat. L'administració pública ha d'assumir les seues responsabilitats i blindar àmbits de comunicació al marge de la lògica de mercat. És necessari que tota aquesta informació i entreteniment en comuniquen en la llengua dels valencians. Actualment, en l'oferta de televisió i ràdio no trobem cap mitjà que s'expressi íntegrament en valencià i que doni uns continguts en qualitat. Això provoca una clara discriminació del poble valencià respecte als altres ciutadans de l'estat espanyol i la situa la llengua en un estat de feblesa. Vertebració de la societat valenciana. L'existència d'una ràdio i una televisió públiques són vitals per establir lligams i difondre coneixements de la diversitat dels valencians. Vertebren el nostre poble, promouen la nostra llengua i, a més, a les noves tecnologies es projecten al món. En l'absència d'una radiotelevisió pública en valencià, no tenim cap mitjà que s'ocupe de la nostra idiosincràsia. Sense mitjans de comunicacions públics i de proximitat no disposarem mai d'un imaginari col·lectiu propi i fidel a allò que realment som, ja que quedarà en mans dels operadors privats i aliens al nostre fet diferencial. El funcionament del mercat afavoreix sempre les cultures més fortes i les minoritàries, com ara la nostra, necessiten una protecció en el camp de la comunicació que no es pot fer si no es disposa de referents potents de titularitat pública. Els mitjans públics han de pensar-se i fer-se per als ciutadans i no per als consumidors
i en aquest sentit han de ser expressió de la nostra realitat com a poble i d'una manera particular de mirar al món a les nostres pròpies claus. Un poble que deixa els mitjans en mans del mercat és un poble orfe, hipotecat, que mai no podrà dirigir el seu futur. Informació en veraç, de proximitat i en valencià. Els valencians tenim una gran carència a l'actualitat. No rebem la informació en la nostra llengua. No descobrim res de nou si afirmem que els mitjans audiovisuals són el major i més potent instrument de masses per enfortir i al mateix temps posicionar la nostra llengua i la nostra cultura en el món. Són l'eina més important que podrem tenir per cohesionar social i culturalment la comunitat valenciana, així com també l'única via per a que el ciutadà pugui disposar d'informació de proximitat no condicionada per interessos privats. La radiotelevisió valenciana de titularitat pública no ha de tenir un rol subsidiari ni una actitud acomplexada respecte dels operadors privats, justament al contrari. Els mitjans públics han d'assumir un paper protagonista i una penetració social important per tal de poder complir els objectius del mateix servei públic i ser d'utilitat social. Eixe ha de ser el nord de la seva activitat. Les programacions han de ser generalistes, però capaces de compaginar la qualitat dels formats en un bon seguiment per part de l'audiència. La pluralitat i la diversitat són elements imprescindibles per al funcionament d'una democràcia i en els mitjans audiovisuals aquests principis han de fer-se realitat. Un repte pendent és avançar en reformes legals encaminades a garantir de forma efectiva aquesta obligatòria pluralitat. Només a partir d'una oferta plural protagonitzada per la mateixa ciutadania es pot arribar a la diversitat que ha de caracteritzar obligatòriament un règim democràtic. Una ràdio i una televisió públiques han de ser palanques de modernització, espills de la diversitat social, de la diversitat política, així com també de la possibilitat de qüestionar els valors dominants per assegurar l'adaptació a les transformacions socials que mai deixen de produir-se. Els mitjans de comunicació són el terreny en el qual es juga la política democràtica i si els mitjans no són representatius de la pluralitat social, el joc polític està manipulat. Davant d'aquesta situació, els poders públics no podem romandre inactius. Els continguts dels mitjans públics s'han de caracteritzar per un tractament informatiu independent i plural, per no fugir dels temes complexos i per una aposta de creativitat i innovació, fomentar la participació i el pensament crític, així com també l'equilibri territorial i defensar els valors democràtics són unes altres responsabilitats indefungibles de la ràdio i televisió públiques. Impulsora del sector audiovisual valencià. La creació d'una ràdio i televisió públiques no afecta només al tarannà social d'un poble, sinó també el seu teixit laboral i econòmic. Una televisió pública ben estructurada ha de convertir-se en el motor d'un sector audiovisual potent que generi llocs de treball i creï una indústria sanejada al seu voltant. La diversitat en els mitjans de comunicació es procura des d'una doble vessant. D'una banda, facilitant la constant ampliació dels canals existents i d'una altra, a la intervenció pública i la regulació del mercat. Aquesta segona és imprescindible i si no es dona la diversitat és falsa. És una diversitat en mans dels poderosos. El mercat no atén les diferents necessitats culturals i informatives del conjunt de grups socials, per tant és precís introduir mecanismes de compensació i equilibri. Les telecomunicacions són infraestructures d'interès estratègic. En un altre temps, eren les limitacions tècniques les que justificaven la intervenció dels poders públics en el terreny dels mitjans audiovisuals. Ara no. Ara l'univers de la comunicació audiovisual és immens i, per tant, allò que realment dona sentit al servei públic en aquest camp són qüestions de tipus social i polític, com ara la necessitat de fomentar la cohesió social, col·laborar en la formació permanent de les persones, defensar la diversitat cultural i el respecte a les minories, garantir una informació lliure, veraç i independent, facilitar l'accés ciutadà a productes de qualitat i innovadors o generar espais de debat plural. La responsabilitat de la iniciativa pública rau a posar els mitjans públics al servei del desenvolupament democràtic i del benestar social que no pot garantir-se dels mercats sent el contrapès plural dels processos de concentració controlats per els grans poders econòmics, facilitar la participació ciutadana i garantir la igualtat en l'accés als serveis i béns de la cultura. La nostra cultura al món, guardians del patrimoni audiovisual. La extinta radiotelevisió valenciana es va deixar un patrimoni audiovisual de més de 24 anys de treball. En ell hi ha part de la nostra història i de la nostra forma de ser. És vital el correcte manteniment d'un material que necessita un tractament diferent i que corre el perill de deteriorament si no es realitza mitjançant professionals especialitzats. El Departament de Documentació d'una radiotelevisió pública és un patrimoni col·lectiu del poble valencià.
L'herència, el llegat de Radio Televisió Valenciana, s'ha de mantenir viu i en condicions de conservació que permeten consultar-lo i utilitzar-lo en una nova ràdio i televisió públiques i en valencià. Difusió del valencià i la nostra cultura a la nova societat de la informació. Ara som davant d'un repte i no podem perdre l'oportunitat que s'ofereix el desenvolupament vertiginós de les noves tecnologies. L'administració pública ha d'actuar de motor de la creació d'infraestructures que permeten l'ús eficient de les noves tecnologies. No pot quedar al marge de la societat de la informació. Els mitjans públics han de ser l'impuls bàsic en aquest procés de modernització que ha revolucionat, i ho farà més encara, la forma de comunicar-se entre les persones. L'era digital comporta oportunitats i riscos, oportunitats de multiplicar la forma d'accedir a la informació, però també riscos de concentració i desequilibri. En aquests temps d'allau de dades i sobreinformació, els operadors públics també tenen un paper que no farà ningú més, ser capaços de guiar el ciutadà entre l'immens volum d'informació cap allò que puga ser del seu interès i li puga ser socialment i culturalment útil. La ràdio i televisió pública han de complir un paper de lideratge en la societat de la informació encara que la capacitat de produir i distribuir continguts estiga a l'abast dels més actors que mai. En aquest sentit, calen reformes normatives que adeqüen les lleis als canvis que s'han anat produint en la realitat audiovisual. Calen noves formes de definició de continguts, noves formes de finançament estables, noves formes de control, nous mecanismes de participació i noves maneres d'encaixar els mitjans públics a la indústria audiovisual valenciana que per força ha de créixer i reforçar-se. Vivim un moment transcendental. Passem una etapa complexa de crisi per el que el coneix ja no serveix. Ningú no sap què resultarà de tots els canvis, que com en una tempesta perfecta cauen dia darrere dia sobre nosaltres. Res està definit, tot és obert. És el moment de ser atrevits i valents. Les novetats tecnològiques ens faciliten profundir en la democràcia comunicativa i donen peu a una participació ciutadana que mai no haguérem pogut imaginar o hem d'aprofitar. En els mercats són conscients i s'hi dediquem a fons. Els poders públics no poden restar-ne al marge. Les persones no es poden quedar fora del que passa ni assumir el simple paper d'espectadors. Cal aprendre del passat, no repetir els errors. El futur és a les nostres mans i s'ha d'escriure. Els plantejaments de la llei. Davant la complexa situació esmentada i les necessitats socials, culturals i lingüístiques exposades, el Comitè d'Empresa de la Televisió Valenciana, les entitats i organitzacions impulsores d'aquesta iniciativa legislativa popular, junt als ciutadans que en la seva assignatura han fet pales el seu suport, presenten la proposició de llei del Servei Públic de Radiotelevisió Valenciana, redactada segons el text que s'adjunta per tal de ser presentada per el procediment d'iniciativa legislativa popular. En aquesta llei es pretén conscienciar al poble valencià de la gran pèrdua que ha significat el tancament de Radiotelevisió Valenciana per la nostra cultura i la nostra llengua i posar especialment relleu en la necessitat de conservar i protegir els arxius audiovisuals d'aquesta casa com el patrimoni cultural del nostre poble. Posar de manifest la necessitat de que existeixi una radiotelevisió pública en valencià, plural i de qualitat, gestionada com a servei públic, ja que aquesta és l'única fórmula per a garantir els continguts i les funcions socials i democràtiques que els mitjans de comunicació privats no assumeixen per la seva falta de rentabilitat econòmica. Reclamar als poders públics que donen contingut al dret dels valencians a rebre i difondre la informació i idees de la seva llengua, tot seguit dels criteris i indicacions establerts en aquesta proposició. Recordar als poders públics l'existència prèvia d'un patrimoni material, però sobretot humà, altament qualificat, que pot servir com a base sòlida per a l'impuls del nou servei públic, així com a recordar l'existència i la interdependència del sector audiovisual i tecnològic valencià en un nombre de llocs de treball considerable. L'articulat de la llei es divideix en 3 títols al següent contingut. El títol primer se centra en establir l'objecte de la llei i els drets dels valencians en els quals es fonamenta per tal d'exigir als poders públics valencians la seva actuació. El títol segon, per una altra banda, se centra en desenvolupar el contingut del Servei Públic de Ràdio i Televisió Valenciana en les seves característiques i les funcions que ha de complir aquest servei per donar resposta a les necessitats de la societat valenciana i concretament a les exigències de qui es presenta aquesta iniciativa legislativa popular. Finalment, el títol tercer estableix les obligacions d'adquirir el Consell de fer efectiva aquesta llei, concretament si li dona un termini de 6 mesos per a presentar un projecte de llei que doni continguts als drets que conté la present proposició. Projecte de llei en el qual s'haurà d'implicar totes aquestes persones dels sectors vinculats a la nova societat de la informació. A més, la present iniciativa legislativa popular atribueix a una sèrie de funcions a les Corts Valencianes, entre les quals s'inclou la redacció d'una proposició de llei a la mateixa finalitat en cas que el Consell no l'haguera presentat cap dins del termini. Conclusions. Per les raons
fins ara exposades, els valencians i els valencians, conscients de la necessitat de garantir la continuïtat de la llengua, la cultura i la història, i per tal de tenir un espai públic, democràtic i plural, presentem la proposició de llei que s'acompanya. Aquesta proposició de llei és una crida al seny i a les conseqüències socials en un tema de tots i de totes que exigís mostrar la nostra determinació que una decisió política, però sobretot econòmica, no pot tancar i fondre en negre tants anys de treball i d'evolució, que una majoria parlamentària no pot deixar sense veu al seu poble, ni privar-lo del dret a rebre tot tipus d'informació en la seva llengua, ni del dret a veure els seus televisors i sentir a les ràdios les representacions de la seva identitat com a poble de la seva idiosincràsia. No és admissible l'actuació dels nostres governants que, donant l'esquena al seu poble, han decidit privar-lo dels seus drets i deixar-lo com únic territori de l'estat espanyol en una llengua diferent al castellà que no té mitjans de comunicació que el representin i l'informen. No és admissible la doble moral de voler defensar el valencià i per darrere privar la societat valenciana d'ús dels mitjans de difusió de la llengua i la cultura que millor arriba als ciutadans. Són molts els que així ho pensem i per això esperem que les Corts aproven i doten de contingut aquesta iniciativa legislativa popular per tal de donar resposta a les demandes del poble valencià. Gràcies, senyor secretari. A continuació, i d'acord amb l'article 125.5 del reglament de les Corts, es llegirà el criteri del Consell. Té la paraula el senyor secretari primer. José Ciscar Bolufer, conseller de Presidència, Agricultura, Pesca, Alimentació i Aigua i secretari del Consell. Certifique que el Consell, en la reunió del 14 de novembre de 2014, va adoptar l'acord següent. La Comissió Promotora de la Iniciativa Legislativa Popular, constituïda per mitjà d'escriptura pública otorgada davant del notari en data 27 de gener de 2014, va presentar davant les Corts la proposta del text articulat de la proposició de llei del Servei Públic de Radiotelevisió Valenciana, acompanyada d'una exposició de motius i de la memòria requerida per l'article 5 de la llei 5/1933 del 27 de desembre de la Generalitat, reguladora de la Iniciativa Legislativa Popular de la Comunitat Valenciana. La Mesa de les Corts, en la reunió del dia 28 d'octubre de 2014, vist el certificat elevat per la Junta Electoral de la Comunitat Valenciana que acredita que ha superat el requisit mínim de les 50.000 firmes vàlides, va ordenar la publicació de la proposició de llei en el boletí oficial de les Corts. La referida proposició de llei consta de 7 articles agrupats en 3 títols, una disposició addicional, una disposició derogatòria i 2 disposicions finals. L'article primer concreta l'objecte de la llei i els articles 2 i 3 es refereixen respectivament al dret a l'ús i foment del valencià i al foment del patrimoni cultural i ambiental valencià. Per la seva banda, l'article 4 arreplega l'obligació per a la Generalitat de crear i mantenir un servei públic de ràdio i televisió. L'article 6 estableix que el Consell presentarà en el termini de 6 mesos un projecte de llei que doni contingut als drets col·lectius referits a la proposició de llei i que s'ajusta als principis i objectius. L'article 7 disposa que transcorregut l'anterior termini sense que el Consell presente el projecte de llei seran les Corts les que es cometran la redacció d'una proposició de llei amb la mateixa finalitat. Una vegada revisat el contingut de la proposició de llei, el Consell vol manifestar en primer lloc el seu profund respecte a l'exercici de la iniciativa legislativa popular que permet la participació del titular de la sobirania en la tasca d'elaboració de les normes. No obstant això, les circumstàncies que van portar a prendre la decisió del tancament de la televisió valenciana SAU fa un any en defensa dels interessos generals continuen sense les mateixes. Està en curs el procés de liquidació de l'extinta entitat pública de Radiotelevisió Valenciana i de la mercantil Radiotelevisió Valenciana SAU, que es va constituir seguint els criteris marcats per la llei 3/2012 del 20 de juliol de la Generalitat i en aquests moments inclús compartit bona part dels arguments que s'arrepleguen en la memòria de la iniciativa i en exposició de motius del text articulat. No cal exigir més impostos a ciutadans i ciutadanes de la Comunitat Valenciana, amb què poder finançar una nova televisió pública. Sense perjuís de l'anterior, i ja que es tracta d'una iniciativa legislativa popular avalada per un conjunt ampli de ciutadans i ciutadanes, el Consell considera convenient que la proposta normativa es tramite i debata en les Corts. Per això, i a proposta del president de la Generalitat, el Consell acorda manifestar a les Corts la seva conformitat a la tramitació de la proposició de llei del Servei Públic de Radiotelevisió Valenciana, para que conste i tinga l'efecte corresponent, expedisca la present certificació a València 14 de novembre de 2014. Gràcies, senyor secretari. Per acord dels 4 grups parlamentaris hi haurà una intervenció per a fixar la posició de cadascú per un temps de 7 minuts i posteriorment, si escau, rèpliques de 3 minuts. En primer lloc, té la paraula, en representació del grup parlamentari d'Esquerra Unida, l'il·lustre diputat Ignacio Blanco.
No teniu vergonya. No teniu vergonya. No teniu vergonya. I això va ser el crit, recorden, senyories, que va rebotar per les parets d'aquest hemicicle, que va omplir-lo d'indignació i també de dignitat quan vostès premeren el botó per a tancar Ràdio Televisió Valenciana. Després d'una decisió personal, injusta, antieconòmica i autoritària del senyor Fabra, que avui no ens acompanya. Ell continua sense tenir vergonya. Vostès no escoltaren a la ciutadania, que es va manifestar als carrers de les principals ciutats del país. Vostès no escoltaren a les organitzacions de tot tipus, a les institucions de la Generalitat Valenciana. Vostès representaren aquell dia el pitjor de la nostra societat. Un any després, alguns dels mateixos convidats que començaren amb aquell crit ens acompanyen representant el millor de la societat valenciana. Representant de l'esforç de vora 90.000 persones, l'esforç d'entitats cíviques, d'universitats, de persones i de personalitats que han posat el seu prestigi per la causa, dels treballadors i les treballadores de Ràdio Televisió Valenciana que s'han mobilitzat en defensa dels nostres drets, dels drets de tota la ciutadania. Senyories del PP, vostès van fondre a negre les nostres pantalles. Negre és el seu futur, però s'obri un raig d'esperança, de fer de la necessitat oportunitat, perquè necessitem fer efectiu el dret a la llibertat d'expressió que consagra l'article 20 de la Constitució espanyola i que va estar vulnerat durant 20 anys de censura i manipulació informativa per vostès. El dret d'informació que en aquests moments no tenim al País Valencià. Hi ha una apagada informativa terrible sobre el que ens passa als valencians i a les valencianes. El pluralisme polític i social que diu l'article 9 de la mateixa Constitució i que un règim de partit únic, que s'ha comportat almenys com si fos un règim de partit únic, també ha estat vulnerant constantment. El dret a conèixer i a usar el valencià, la nostra llengua pròpia. Ho diu la Constitució, ho diu l'article 6 de l'Estatut d'Autonomia. I ara per ara som l'única comunitat autònoma de l'Estat amb llengua pròpia i sense mitjans de comunicació públics. La ILP és un primer pas per a recuperar aquests drets, però nosaltres, aquestes Corts, també hem de fer la nostra tasca. Evidentment, no podrà retornar-nos els nostres drets aquell que ens els ha furtat. No podrà ser un Consell avui absent. On estan? On estan els consellers? On està el president de la Generalitat Valenciana? Qui podrà retornar-nos els nostres drets, efectivament, serà una nova majoria a aquestes Corts, una majoria democràtica, una majoria plural, una majoria decent, senyories, una majoria que crega en l'autogovern i en la identitat del poble valencià, una majoria que crega en la nostra cultura i en la nostra llengua, una majoria que dona llum a un govern decent, compromès amb el seu poble. El señor Fabra... Señor Castelló, le ruego, señor Castelló, respete la intervención del diputado. Señor Castelló, le llamo al orden por primera vez. Continúe, señor diputado. El senyor Fabra no té legitimitat. És més, no tenia autoritat dins del seu partit. Com va atindre-la en la presidència de la Generalitat Valenciana? Però aquestes Corts sí poden fer alguna cosa per a recuperar aquests drets. Poden votar esta ILP. Avui i el proper dia que torni a ser debatuda en aquestes Corts, aprovar-la íntegrament, per a que en 6 mesos el Consell, el nou Consell decent, compromès amb el poble, que crega en l'autogovern, en la llengua i en la cultura, presenti un nou projecte de llei per a tindre una norma que empare l'efectivitat dels nostres drets, que promoga la posada en marxa d'uns nous mitjans de comunicació públics
que han de ser plurals, en valencià i de qualitat. Ja ho vaig dir quan va comparèixer el representant de la comissió promotora. Hi ha pressa, molta pressa, perquè cada dia que passa continuem sense mitjans de comunicació públics en la nostra llengua. I cada dia que passa el cost de la reobertura, en termes econòmics i també logístics, pot ser superior. I per tant, no perdem el temps. Fem la nostra tasca. La ciutadania ens ha reptat. La ciutadania ens porta ací la nostra obligació, el nostre deure com els seus representants. Hem de complir-lo. Senyories del Partit Popular, avui sembla que vostès van a votar a favor. Han recuperat una miqueta la vergonya. No així el senyor Fabra i els consellers, no els més de 50 diputats que van prendre el botó fa un any, però sí els 40 i escaig que estan ací. Vull pensar que han recuperat una miqueta la vergonya. No la perguen definitivament, no la tornen a perdre quan es debatisca en aquestes Corts aquesta proposició de llei que és de la societat valenciana que s'ha mobilitzat en defensa dels seus drets. Fem possible tots i totes retornar-li al poble valencià, allò que és del poble, allò que vostès, ara fa un any, en un dia d'infaust record, li van furtar. Gràcies, senyor Blanco. En representació del grup parlamentari Compromís, el senyor il·lustre diputat Enric Morera té la paraula. Per favor, senyories, senyor Blanco, retorne, per favor, al seu escó. Retorne al seu escó, senyor Blanco, per favor. A veure si podem tindre un desenrotll de la sessió d'acord en els usos parlamentaris habituals. Senyor Morera, té vostè la paraula. Molt bé. Moltes gràcies, senyor president. Primer que res, des del grup parlamentari Compromís volem congratular-nos de que tenim una gran societat civil. Tenim una societat civil madura, important, que avui tenim una representació de la societat civil, l'autèntica, ací a casa nostra, que ha estat capaç de reunir més de 90.000 signatures per a recuperar un servei públic de qualitat. Moltes gràcies pel seu treball, per esta ILP que ens fa avui reunir-nos ací. Pregue als invitats que prenen asiento i recorden que no se pot fer cap manifestació de cap tipus en la tribuna. Senyories, i a l'intervinent li pregue que es dirigisca a la cambra. Anem a fer complir el reglament per tots els costats, senyories. Per tots els costats, mentre aquesta presidència l'ocupe un servidor. Continue, senyoria. Senyor president, crec que tots estem orgullosos i orgulloses de tenir una societat civil potent que ha estat capaç de reunir 90.000 signatures, 90.000 voluntats per a recuperar un servei públic que el 29 de novembre va estar liquidat per el vot majoritari del Partit Popular. I avui ens trobem així per veure si ho podem recuperar i ho podem recuperar en les millors condicions. Han fallat moltes coses, però vull fer una intervenció propositiva, positiva, per a recuperar allò que alguns ens van furtar i per a posar en marxa el servei públic. Perquè el que anima a la gent que vam signar, per desgràcia, ni el president Fabra ni els membres del Consell van signar aquesta ILP, el que ens anima és a recuperar el consens, a recuperar el trellat, a recuperar el nostre servei públic de ràdio i televisió valenciana per l'exposició de motius que s'acaba de parlar. I el representant dels intervenents, el senyor Antonio Montel, ens va dir a tots nosaltres que va ser la incapacitat per exercir el diàleg i la falta d'habilitat per a construir consensos el que ens va privar als valencians de tindre aquest servei públic. Volem recuperar consensos i volem recuperar el servei públic? Doncs, senyories, és molt senzill. Si volem, podem. Si volem, podem tindre ràpidament, el mes de gener, de febrer,
el Servei Públic de Radio Televisió Valenciana. Si n'hi ha voluntat política i els interessa, i ens interessa a tots, els grups de l'oposició estarem d'acord, perquè estem en molta sintonia, en total sintonia en el que se'ns planteja des de la societat civil. El que cal veure si el Partit Popular rectifica. No facin cas a un president que ens porta al desastre, que està fent-se perdonar, que vol ser nomenat a dir des de Madrid, que en un pronto, vull pensar que va ser un pronto, es va portar vostès, i m'ho han dit alguns, vostès personalment, es va portar a una decisió injusta, negativa, poc intel·ligent. Allò que és intel·ligent en aquests moments és que el grup parlamentari popular doni passos en el sentit de recuperar el servei públic. Seria la decisió més intel·ligent. Reconciliaria el nostre poble. Donaria viabilitat financera a la Generalitat Valenciana. Per què no han pogut tancar vostès el servei públic? Perquè ja els van dir que els bancs dels 1.300 milions d'euros de les diferents ampliacions de capital els han demanat que els paguen en caix, ràpidament. I per això no es pot liquidar. I per tant la viabilitat econòmica és dir ara que no volem continuar la liquidació i que volem recuperar el servei públic. Tècnicament és viable. És econòmicament la millor solució. I els diré per què. Vostès han pensat el que suposarà la resolució judicial contrària al tancament de Radio Televisió Valenciana? Vostès ho han pensat? Vostès entenen el que suposarà dir no a l'extinció dels contractes laborals que vostès volen extingir i n'hi ha una era d'extinció que està en l'Audiència Nacional? Al voltant de 55 milions en salaris de tramitació i en seguretat social. I aquest procés pot durar diversos anys. Vostès ara volen, i tots volem, i anem a aprovar, que se tramite una ILP a través d'un projecte de llei, una proposició de llei. Això pot durar molts anys. Ja ho van fer vostès quan la llei de l'Horta, la iniciativa legislativa popular, ens van dir que això ja ho faria el Consell i es van negar a que es tramitara. Han passat 12 anys i no s'ha fet res. Ens podem permetre estar altra vegada tants anys, tant de temps, sense recuperar el servei públic? No. Si volem, podem. I nosaltres volem, perquè tècnicament i jurídicament és possible. I econòmicament, senyories del PP, és el que millor ens interessa. En 14 milions d'euros podem tindre en funcionament la ràdio i la televisió valenciana pronte. 14 milions d'euros. El pressupost que vostès aprovaren ahir i que nosaltres creiem que en frau de llei, perquè no estan equilibrats les despeses i els ingressos, contempla 55 milions d'euros per al tancament de la ràdio i la televisió. Per què no podem usar, perquè modificacions de crèdits vostès fan contínuament, 14 milions d'euros per a posar en marxa ràdio i televisió? Per què no podem obrir una negociació amb els treballadors, amb el comitè d'empresa, per redimensionar la situació? N'hi ha molts treballadors que no tornaran, que es jubilaran, i el comitè d'empresa, en consta, estan en disposició de dialogar. El que se demana, dialogar, senyories, dialogar, recuperar el servei públic, fer viable la ràdio i la televisió. Per altra banda, els impactes econòmics, més enllà del cost, que han sigut 144 milions, nosaltres calculem al voltant de 200 milions el cost d'aquesta decisió seua. Sí, sí, sí. I més de 5.000 persones en el treball. Parlen vostès, no només amb els treballadors, amb el sector audiovisual, que ha fet propostes molt interessants sobre com recuperem el sector audiovisual, un element fonamental, com diu la ILP, per a refer-nos com a poble, per a refer la nostra economia, l'economia puntera que aporta valor afegit. N'hi ha projectes, eixe també, tots, però dialoguen, recuperem el servei públic. 5.000 persones han deixat de treballar, s'han perdut per falta de ràdio i televisió valenciana. Quins ingressos anem a produir si no anem a tindre ingressos d'IVA, d'IRPF, d'impost de successions? Com ens anem a refer? Necessitem la ràdio i la televisió pública valenciana i la podem tindre si vostès volen. I la podem tindre pronte i bé, si n'hi ha diàleg, si n'hi ha negociació i si vostès deixen de danyar els interessos estratègics del poble valencià. Aquesta és la petició que avui fem així. Més enllà que aprovem la ILP, negociació i reapertura ràpida
de Ràdio Televisió Valenciana. Si volem, podem. Gràcies, senyor Morera. En representació del grup parlamentari socialista, senyor il·lustre diputat Josep Moreno té la paraula. Señor presidente, señorías, ce qu'il y a de scandaleux dans les scandales, c'est qu'on s'y habitue. Simone de Beauvoir dia que allò més escandalós que hi ha a l'escàndol és que un s'acostuma. Fiscalia Especial contra la Corrupció de la Criminalitat Organitzada, Delegació de València. Els diputats Eva Martínez Ruiz i Josep Moreno Escrivà. Per la present els participe que s'ha interposat querella per el fiscal davant del TSJ per el que nosaltres vam denunciar pel cas Balmor. No s'acostumen. Per favor, no s'acostumen. Vostès no ens tornaran cap dret. No ens el tornaran. No els van rebre per escoltar-los i no estan avui ací perquè això no els interessa. El meu company Soto, pobret, en tota la bona fe, ahir va intentar explicar-los que vostès estan instal·lats en la política del cinisme, en la política de faltar sistemàticament a la seva paraula, a la única paraula a la que no haurien de faltar. L'enviaren vostès al rincón de pensar. El que no saben és que el meu company Soto mai el trobaran en el rincón de robar, que és en el que vostès estan instal·lats des de fa massa temps. Estem ací perquè un grup de ciutadans ha aconseguit 90.000 signatures per a donar suport a un dret fonamental per a que la democràcia existisca, que són exactament, per a que ho sapigueu, 90.000 signatures més de les que ha aconseguit Fabra per a ser president entre els seus acòlits. Els escàndols i la capacitat d'indignar-se de la que ens volia vacunar Simone de Beauvoir al principi, Toni Judt després, avui troben un nou escàndol. El PP va prendre la paraula en el torn a favor. Tela marinera. El PP. Això sols s'explica perquè si un fiscal... Perdó, se m'ha contagiat. Si un forense, un psiquiatre forense, dictaminara com governa aquest grup i aquest partit, diria d'ells que governen con una florida ideación delirante de tipo megalómano. De la realitat que ens envolta. Ens governa el pequeño Nicolás de les autonomies. Només així s'explica que vinguen ací en una idea sorgida probablement d'una reunió d'un secretari autonòmic, el senyor Torró, que dia d'ells ahir fa apenas uns mesos que eren uns colpistes, dia això, està per ací? No està? No. Dia que eren uns colpistes, dia que el tancament de Ràdio Televisió Valenciana li recordava el 23F. Això ho dia el seu secretari autonòmic de comunicació. Pues esta idea deu d'haver sorgit d'algun dinar en un pla de 5 jotes pel mig del secretari autonòmic de comunicació en un condemnat a corrupció, en un condemnat per corrupció a 8 anys de presó i 20 d'inhabilitació, que segurament els haurà fet creure que al final era una idea de vostès, que era això d'anem a veure si canviem les tornes. Per a què? Per a intentar que la ciutadania, a la que sempre han tractat d'estúpida, crega que els que la varen tancar, en el fons la volen obrir.
I que allò de que la tancaren per raons econòmiques és veritat, perquè volen posar-li un afegitó a la ILP de que quan haya razones econòmiques buenas la volveremos a abrir. Vostès creuen possible aquesta metamorfosi perquè vostès no xafen el carrer. Vostès no són conscients que els seus expresidents no poden anar a jugar al seu club de tennis perquè en les taquilles es deixen coses que igual són de classe media alta però són la mateixa cosa. Són coses. Val? Això ho saben. Els alcaldes i alcaldesses, els que els tocava entrar de diputats així per a fer-los companyia a vostè, ja han dit que no volen estar en companyia de vostès, perquè no volen vindre a fer espectacles i paripés com estos, per després eixir al carrer i donar la cara davant dels seus ciutadans, que és el que no fan la immensa majoria de vostès. Per això es falten tants, i encara ens en faltaran alguns més. Vostès volen ignorar, algo que en el fons saben, que ningú paripé com el que van a fer avui, ningú borrarà la imatge dels policies. De què riu, senyor Castelló? Señorías, por favor, señorías. Señor Yo seré diputat, un maestro, pero mi nombre jamás aparecerá. li pregue, senyor diputat, que continue la seva intervenció, per favor. Cuidao. Vostès creuen que els ciutadans valencians oblidaran una nit en la televisió pública plena de policies. Vostès creuen que els ciutadans valencians oblidaran les llàgrimes de Beatriz Garrote ixa nit a la que vostès mai deixaren entrar a la televisió a contar la seva pena i la seva vergonya, la de vostès. Vostès creuen que els valencians s'oblidaran a Paco Telefunken per el paripé que van a fer avui. Creuen que oblidaran les imatges de Núria Romeral, Pedro García alias Peter, Jaraba, Johnson, Sanz, tots desfilant pels jutjats per abusos i saqueig. Per abusos i saqueig. Saqueig també se n'han endut algun. Perquè vostès són rehens de les seues misèries i les seues mentires, tan rehens que darrere de mi pujarà un processat per tindre comptabilitat A i comptabilitat B a defensar la llei d'Hisenda valenciana. I jo ho entenc, és normal. El senyor Costa deu d'haver-los dit que jo no vaig a pujar ahir. Però com no vaig a pujar si el que jo apuntava en B era el teu míting, el teu míting, el teu míting i el teu míting? Clar que sí. Senyories, acabe enseguida. Acabe, senyor. S'ha agotat el seu temps. No hi haurà consens. Vostès tenen que respectar hasta l'última coma, hasta l'últim punt, hasta l'últim accent de la voluntat d'aixòs 90.000 ciutadans. Vostès no tenen legitimitat per al consens, vostès només tenen legitimitat per a una cosa que no faran, que és demanar perdó i donar suport íntegrament a la voluntat dels 90.000 ciutadans. Gràcies, senyor Moreno. En representació del grup parlamentari popular, té la paraula l'il·lustre diputat, senyor Jorge Beiber. Bon dia. Bon dia, senyores i senyors diputats. Es troba descol·locats. Ni una sola paraula. Per favor, senyories. Ni una sola paraula. Senyor Moreno, de la Iniciativa Legislativa Popular. I els grups minoritaris, tant el senyor Blanco com el senyor Morera, parlant de la reapertura de Radiotelevisió Valenciana. Sembla que ni siquiera s'han llegit la iniciativa. Miren, només uns mitjans audiovisuals, sí, dic això, senyor Blanco, la Iniciativa Legislativa Popular, que han firmat més de 80.000 persones, no parla de la reapertura de Radiotelevisió Valenciana. Parla d'un nou servici públic de Radiotelevisió Valenciana, que no és el mateix. Dic que només uns mitjans audiovisuals públics i valencians poden recollir, preservar i projectar al futur la vitalitat i la força de la nostra llengua, les nostres costums
i la personalitat del poble valencià. Això és el que diu el paràgraf 6è de l'exposició de motius de la iniciativa legislativa popular. I entre les funcions i objectius dels servicis públics a prestar destaquen, i torne a obrir cometes, garantir la llibertat d'expressió i els drets dels ciutadans a rebre una informació objectiva, veraç i imparcial, promoure la convivència cívica, el desenvolupament plural i democràtic de la societat i el coneixement i respecte de totes les opinions i opcions polítiques, socials i culturals, recolzar la integració social de les minories i atendre als grups en necessitats específiques, així com la protecció de la joventut i de la infància, i la igualtat entre homes i dones, promoure la difusió i el coneixement de les produccions valencianes, impulsar el desenvolupament del sector audiovisual valencià i així contribuir a la dinamització econòmica i la creació d'ocupació i el foment de la producció pròpia. Sona bé, sembla que són paraules que deurien portar-nos al consens. Estem tots d'acord, entenc, en aquestes paraules. Nosaltres, desde luego, ho estem. Però, senyories, no és possible. Millor dit, no va ser possible, perquè aquestes paraules que acaba de llegir, dient-ho la iniciativa legislativa popular, són paraules textuals de la llei 3/2012 que vàrem aprovar en aquestes Corts en l'únic vot del Partit Popular. Miren, senyories, miren, és aquesta mateixa llei que nosaltres vàrem aprovar i que vostès varen boicotejar, que varen vilipendiar i que varen atacar sense pietat, la que casualment sembla haver inspirat els promotors d'esta iniciativa legislativa popular en una coincidència en l'esperit de les dues normes. Si bé, en este cas, senyories, només es proposa la creació del servici públic. Nosaltres vàrem ser els únics que vàrem defendre en la nostra veu i en el nostre vot aquell 12 de juliol de 2012 una radiotelevisió valenciana que naixera sense deutes i després d'un dur ajust de plantilla. Nosaltres vàrem ser els únics que optaren per crear una nova radiotelevisió valenciana sostenible, perquè volien començar de zero, mirant al futur, continuar gravant i emetent en valencià. Eixa era la nostra proposta. En aquells moments volien recórrer el camí amb vostès, però no va ser possible. Des del document de propostes per al consens, que vostès no varen ni llegir, estic absolutament convençut, no la varen ni llegir. Per què? Perquè era una proposta del Partit Popular, exclusivament per això. A partir d'ahí, nosaltres vàrem redactar una llei, vàrem firmar un contracte programa, vàrem assumir el deute de Radiotelevisió Valenciana. Per a què? Per a fer una ràdio i televisió sostenible. Però miren, tots vostès estaven en altra cosa. Tots vostès estaven en boicotejar tots i cada un dels pas que se donaven en aquest moment per a evitar que aconseguírem una televisió valenciana sostenible i viable. Una nova televisió, senyories, era possible, la única possible. I vostès es varen negar en un no vergonyós, es varen negar en un no polític i partidista, es varen negar, senyories, simplement perquè qui ho proposava era el Partit Popular. Miren, sempre ho hem tingut igual de clar. Entenem esta iniciativa legislativa popular, i així no ho vaig dir en la compareixença dels seus promotors, l'entenem com una oportunitat per al consens. Si vostès utilitzen esta iniciativa legislativa popular exclusivament com una arma contra el Partit Popular, li estaran fent un flaco favor als 90.000 firmants d'aquesta iniciativa legislativa popular. Jo continue pensant que al final primarà la raó i que vostès que parlen de vergonya,
vostès que parlaven de que ningú ploraria si se moria la radiotelevisió valenciana. Ese exministre, José Blanco, que entre gasolinera i xalet de Finisterre demanava que se tancara la televisió valenciana com mesura d'austeritat. Això és més o menys el mateix que pensava el qui avui és consellero de l'Ajuntament de València i entonces era diputat autonòmic quan dia que la radiotelevisió valenciana lo que necessitava era un ERO o lo que faça falta. Això, senyories, és el que dia el seu candidat en un tuit. Cerraré el canal 9 de la manipulación y la propaganda. Y señor Moreno, parlant de vergonya, senyories, senyor Moreno, vostè sap a quin candidat me referís. Vostè era el seu cap de gabinet. En molta possibilitat, vostè va redactar aquest equip i vostè el va penjar. Miren, senyories, torne a dir-los lo mateix. La ILP està parlant d'un nou servici de radiotelevisió valenciana. Si vostès estan per consensuar en els representants de 1.200.000 valencians un nou model, un nou servici de radiotelevisió valenciana, compten en este grup parlamentari. Desde luego, este grup parlamentari, en esta voluntad, vota a favor de la presa en consideració. Moltes gràcies. moltes gràcies, senyor Bellver. Per a rèplica, senyor Blanco, té la paraula. Senyor Bellver, diu que no ha escoltat que jo parlara de la ILP. Sembla que vostè no escolta, però que no escolta ningú. Tampoc va escoltar al representant de la comissió promotora, Antonio Montiel. Diu vostè que no parlem de reobertura? Sabe què va dir Montiel? Va dir que aquesta ILP no haurà calgut, que no haurà sigut necessària si vostès no hagueren tancat i vostè va ser qui pujà així el 27 de novembre de 2013 a defensar la proposició de llei de supressió del servei públic. Per això és necessària la reobertura d'un servei que vostès tancaren, vergonyantment. Hi havia que veure-los a vostès clavats a l'escó quan acaba aquell ple. La reobertura d'un servei que es va posar en marxa el 9 d'octubre de 1989, després de l'aprovació d'una llei per consens, per unanimitat, dels 75 diputats de les Corts Valencianes en aquell moment. I que vostès, en solitari, però no solament en solitari així dins, sinó fora. Hi havia un consens social per a mantenir els nostres mitjans de comunicació públics. Digue'm vostè quina institució pública, quina organització social va defensar la seva postura. Cap. Les organitzacions agràries, el Consell Valencià de Cultura, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, les universitats, tota la societat reivindicant el nostre dret a mantenir uns serveis públics de comunicació i vostès prement el botó, de manera disciplinada, per ordre de que avui no ve així. Després diu vostè que aquesta és una oportunitat per al consens i abans ja havia dit que no va ser possible. Puja si vostè a dir que no va ser possible aquest consens? I aleshores, això què és? Això què és? Este debat que estem fent, què és? Si ja diu vostè que no va ser possible. Què vol dir? Que aquesta és una nova maniobra de trilero? Sap què? Vostès ho pagaran. Ho pagaran pronte. Perquè al final tot arriba. El 24 d'abril d'enguany, este diputat en representació d'Esquerra Unida estava presentant la primera denúncia davant la Fiscalia Anticorrupció per la compra de Valmor. I vostès es van riure. Van dir allò de era el mal menor. I avui està judicialitzat el tema. I tal vegada per això no estan així. Molts dels que poden acabar imputats i fora de les llistes en aplicació de les pròpies línies roges del senyor Alberto Fabra. Tot arriba. Tot arriba. Queda menys per a que tinguem una radiotelevisió valenciana
del que ha passat des que vostè va pujar ací a fer el paper vergonyant de defensar el seu tancament. Ho dic, queda menys per a la reobertura de l'any que hem passat sense Radio Televisió Valenciana per culpa seva. Gràcies. Perquè Radio Televisió Valenciana tornarà, es reobrirà. Gràcies, senyor Blanco. Senyor Morera, per a rèplica. Senyor Beiber, què mos està contant? Si Fiscalia Anticorrupció ja ha presentat una querella contra Francisco Camps. Fiscalia Anticorrupció acaba d'interposar una querella per Francisco Camps i no serà l'última per els contractes de la Fórmula 1. I vostè vol fer culpables als treballadors de tot el saqueig organitzat que van perpetrar vostès en Radio Televisió Valenciana? Continuaran les querelles, senyories. Van començar vostès en Gürtel i acabaran en Gürtel. El president Fabra acabarà en el tema Balmor. I és una pena, efectivament, és una pena que vostès que van tancar Radio Televisió Valenciana mos vinguen a donar lliçons. Que no mos donen lliçons. Que els he dit com se pot obrir Radio Televisió Valenciana. Perquè tenim els repetidors, tenim la televisió, tenim els professionals i tenim un poble en 90.000 signatures que vol que se reobri Radio Televisió Valenciana per al poble i vol tirar fora a tots els corruptes. La corrupció de Francisco Camps, que va fer uns contractes de Fórmula 1 per a saquejar en diners públics i d'endossar-nos el deute al poble. 1.300 milions d'euros del saqueig de despeses que se van realitzar fora de pressupost per als seus directius posats a dit. Molts d'ells caps de premsa del PP. El senyor Pedro García, també imputat, posat a dit per el Partit Popular. Aquesta és la realitat. I mire, clar que han dialogat en els promotors. Parle vostès amb ells i pregunten-los el que vol. El que no ha parlat són vostès. I el que volen és que recupere el servei de Radio Televisió Valenciana ja. I tenim capacitat per a fer-ho. Qui va trencar el consens? Vostès. Per tant, no ens donen lliçons, perquè Radio Televisió Valenciana la recuperarem més pronte, si n'hi haguera voluntat de consens per part seva, perquè és el que ens interessa, evitar que tinguem un altre càstig judicial per culpa seva, o la recuperarem després de les eleccions. I mire, sap quina serà la primera pel·lícula que posarem? El Fava de Ramonet, en homenatge a tots aquells que han liquidat Radio Televisió Valenciana. I la posarem pronte, perquè no es pot fer pitjor. I mire, li ho vaig a dir, però si hasta en el criteri del Consell, és que és de vergonya, tenim un govern que això no es pot aguantar. Per això farem el Fava de Ramonet. Si hasta en el criteri del Consell, que ha vingut així el president Fabra a dir-nos que estamos saliendo de la crisis, i en el criteri del Consell d'esta iniciativa legislativa popular, nos diu que les circumstàncies que motivaron el cierre continúan. ¿És el Fava de Ramonet o no és el Fava de Ramonet? Farem la pel·lícula en homenatge al president Fabra. Torne a dir, si n'hi ha voluntat, es pot. Tenim els equips, tenim el pressupost, tenim la senyal, tenim l'arxiu, que espera que no el destruïsquen perquè ahí estan les proves del seu saqueig. Tenim la documentació, tenim l'arxiu documental, tenim els professionals. Només ens falta una cosa, que aquells que van liquidar Radio Televisió Valenciana diguen, ens hem equivocat, demanem disculpes i entreguem les armes, les claus de Radio Televisió Valenciana per a posar-la en marxa. Gràcies, senyor Morera. Senyor Moreno. Gràcies, senyor president. Mire, senyor Beiber, la ILP l'han llegit tota de dalt a baix, l'hem llegit a tot, la coneguem. El que hi ha que dir sobre la ILP
ja li ho va dir el senyor Montiel, que els pegà un sopapo, que els va dur de punta a punta de la comissió tot el rato, que els havien expropiat un dret, que els havien saquejat, que els seus fills no tenien per què pagar el seu saqueig de 1.200 milions d'euros. Els ho va dir tot, ja està tot. El primer pas de l'estratègia de Blasco i el del 23F ja s'ha eixit pels aires. Eixa comissió va ser una catàstrofe política per a vostès, com ho va ser tot este procés. Ara pareix que s'estan donant compte, però no passa res. El que importa, sí, és el procés. Un procés que només té una intenció, que és prostituir la seva autèntica història. La seva autèntica història respecte al dret a disfrutar d'una televisió pública és que des de juliol del 2012, fixes, han tingut vostès 3 lleis sobre este assunt i ara una ILP. Han tingut 4 presidents del Consell d'Administració, un d'ells ahir, que va eixir correguents, a pressa, no es preocupen, tinc una pa vostè, tranquil. Vull dir, va eixir correguents perquè no volia explicar-nos unes facturetes i algunes cosetes que no es preocupe que mos les explicarà. 4 directors generals, 5 liquidadors, 4 secretaris autonòmics, Romeral, Meseguer, Lola Johnson, que avui estarà d'enhorabona, qui més? I Torró, 4. En no res. No, tu no eres, és l'altre. Això és la seva història. La història de la televisió valenciana, la història del dret dels valencians a la informació, en els últims 2 anys, és la història d'una xapussa, d'una borinotà, com es sol dir en estos casos. El consens. Vostè ja té un consens d'una gran quantitat de ciutadans, respaldat per uns promotors que van des de la universitat a les arts. Té vostè Premis Nacionals de Literatura ahir, té vostè un Premi Planeta ahir. Sí, senyor, té a la societat. El consens és que no es toque ni una coma. Eixe és el consens. El consens és obrir un procés de participació, perquè li ho van explicar aquell dia, malgrat que vostè és sordet en algunes coses. És un primer pas per a un procés de participació en el que vostès tenen que comptar en el sector audiovisual, en els actors, en els guionistes, en els empresaris, no només en estos, en tots els empresaris. Si no és això, aquestes comissions serviran per a desemmascarar-los. Faci'm un favor, nomene el seu diputat expert en això portaveu d'aquesta comissió. Faça-me-lo, envia-me-lo a aquesta comissió. Serà una comissió d'investigació, la que ells volgueren evitar. Serà una comissió en la que els traurem tot, absolutament tot el que vostès han saquejat, perquè voldran parlar, acaba en seguida, president, voldran parlar de sostenibilitat i nosaltres els demostrarem que qui feren insostenible aquesta televisió són vostès en el seu saqueig i que només hi haurà televisió pública de qualitat i en valencià el dia en què ens governe algú que puga fer-ho. I aquest dia, per cert, en el que els lladres que la saquejaren estiguen on haurien d'estar ja, en la presó. Gràcies, senyor Moreno. Senyor Beirer, la rèplica. Té vostè la paraula. Que llàstima que tinguen que vostès recurrir a la mentira, que vergonya que tinguen que vostès recurrir a la mentira per a poder intervindre avui així. Mire, senyor Morera i senyor Blanco, jo el repte als dos. Així tinc la ILP, numerada. El repte a que me diguen en quina pàgina i en quin pàrraf viu esta ILP que se té que reobrir la radiotelevisió valenciana. Esta iniciativa legislativa popular l'han firmat 90.000 valencians per a constituir un nou servici públic de radiotelevisió valenciana. No parla així de la reapertura de radiotelevisió valenciana, però vostès els importa molt poquet el que diguen els 90.000 valencians. Vostès a lo seu, a utilitzar esta iniciativa legislativa popular en contra d'este grup parlamentari, en contra del govern del president Fabra i en contra del Partit Popular. I, desgraciadament,
Així és molt difícil arribar al consens. Vostès ho entenen, senyories? Ho veuen clarament. Es que queremos consenso. Entendemos esta iniciativa legislativa popular como una oportunidad del consenso. Pero no se toca ni una coma. Hombre, pues difícilmente, con la premisa que ustedes nos ponen, vamos a poder llegar a un consenso. Però nosaltres, senyories, hasta el final ho anem a intentar. Volem fer realitat, senyories, la sostenibilitat i la estabilitat financera, la garantia de l'estat del benestar, el compliment de les lleis anteriors i també un nou servici públic de radiotelevisió valenciana, perquè totes aquestes coses tenen que estar connectades, però en la premissa que esta té que donar satisfacció a les anteriors. Senyories, és massa tard per a la rectificació dels errors que vostès varen cometre. És massa tard, senyories, però mai és tard en democràcia per a parlar, per a debatre i per arribar a acords. Si m'apuren, senyories, precisament eixa és l'ànima de la democràcia. El PP l'accepta i torna, senyories, els demane, senyories, els convide, senyories, al consens. És massa tard per a evitar la nostàlgia, però mai és tard, senyories, per a recuperar la confiança. Atenguen vostès als valencians i ajuden-nos a escriure el futur. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Bellver. Finalitzat el debat, passarem a la votació de la presa en consideració de la proposta de proposició de llei del Servei Públic de Radiotelevisió Valenciana presentada per la Comissió Promotora de la Iniciativa Legislativa Popular. Senyories, comença la votació. Vots a favor, 89. Queda aprovada per unanimitat.